Aquest diumenge, 16 d'octubre, la Sala Enó de la Sarte va ser testimoni d'un acte especial, el tercer berenar per a gent gran. El berenar consistia en un parell de llesques de pa amb tomàquet i embotits acompanyats de cava per a tots els assistents. L'única condició era estar empadronat a Sant Pol i tenir 65 o més anys. La sala es va començar a omplir a prop de les 6 de la tarda, on els regidors del govern es van encarregar de repartir els tiquets per tots els que anaven venint. Els assistents no es van resistir a menjar i compartir experiències entre ells. Per molts, va ser una oportunitat per passar una tarda entretinguda entre amics i familiars per parlar i riure. L'intenció que té l'Ajuntament per fer aquestes coses per la gent gran, que així en podem disfrutar. No, és perquè estem tots reunits, som amics i ens trobem, i està molt bé. Després el que té ganes de ballar, balla una mica i ja està, molt bé. Ja fa 3 anys que ho fan, això. Doncs mira, berenem, estem amb els amics i després aprofitem per ballar una mica amb la música. L'any passat no va haver-hi música, em sembla, no ho recordo. Aquest any sí, cosa que és millor per tots. Doncs mira, mentre hi ha música, després estem amb les amigues i ens ho passem molt bé, A més, el grup de Toni Balam Group es va encarregar de posar la música de fons amb la seva trompeta en directe i les cançons fetes en playback per animar la tarda. Un cop a la sala es va omplir, es va animar tothom a ballar per passar una tarda d'octubre diferent on la gent gran ha estat la protagonista.